Pep, si et sembla bé, parlem de cuina catalana. Va, I en el moment que es troba la cuina catalana, com veus tu, aquesta cuina catalana té la salut suficient com per tirar endavant? Creus que els inputs de la globalització fa que ens despistem i que no sabem ben bé què és cuina catalana i què ho és? Mira, i ara fora conyes, jo crec que la cuina catalana està en un moment, i ara més que mai, i sabem que des de fa molt poc, des del dia 1 de gener, Catalunya és regió mundial de la gastronomia, nosaltres som els màxims responsables, avui en dia és el que ens pertoca, enaltir aquesta cuina i fer el que és. És a dir, poques cuines, jo crec, al món tenen un territori tan divers, amb la mida que té, diguem-ne, Catalunya, que hi hagi tants microclimes diferents, tants paisatges diferents i tantes cuines diferents. Jo que vinc de la Garrotxa i que ara quan anem a Barcelona o anem a Vic tenim uns túnels, jo me'n recordo molt que fa no gaires anys no hi eren aquests túnels. Hem sigut sempre una comarca bastant tancada. I què vol dir això? No només la Garrotxa, sinó que molts llocs de Catalunya hem sigut tan tancats que hem tingut o encara conservem molts plats d'aquests que tenim de la cuina catalana. I això fa que, si per bé, per exemple, tu dius, i ara no vull pas parlar de cap regió, diguem-ne, de la península ibèrica, no? Però em sembla que costaria de trobar una regió a la península ibèrica que tingui tants de plats per al territori que té Catalunya. Si la cuina catalana es perd, només serà per culpa nostra. Evidentment, hi ha molts factors aquí que hi ha, no? Els factors, diguem-ne, d'avui en dia, aquesta globalització que dius tu. Però la globalització va amb dues bandes. És a dir, per què mengem, o hi ha molts restaurants a Barcelona que es menja ramen i en canvi no hi ha restaurants al Japó que es menja escullicarrandolla, no? Què té la cuina italiana? Fixa't, la cuina italiana té una cosa que jo crec que no té cap altra cuina, i és, com pot ser que el plat que té una, entre cometes, caducitat gastronòmica més ràpida, com és la pizza, sigui un dels plats que es fa més per emportar. Més per emportar. És a dir, jo no ho entenc. És a dir, com és que hi ha gent que compra pizza allò take away per emportar, quan tu saps que una pizza la treus del forn i en 7-8 minuts ja no... Ja és una altra cosa, ja és una altra cosa. En canvi, la cuina catalana, escolta'm, els guisats, abans parlaves dels arrossos, no? D'en Picard, d'en Gerard i això, els arrossos, els guisats, tots aquests... Un arròs aguanta més de 10 minuts. Per què els restaurants, per exemple, no fan arrossos per emportar, no? També pots fer-te una pizza a casa, no? Et fas l'arròs. Doncs, per què no fem això? Per què no fem guisats? La cuina de la cassola, jo crec que és una cuina vella i ancestral que aquí a Catalunya sempre hem patit una miqueta, això que un dia li vaig sentir a dir amb un, que és el síndrome del vi francès, no? És a dir, tu tens a la taula una bona colla de vins i si n'hi ha un que porta nom francès, agafaràs aquell perquè és francès, no? Com si el francès sigués més bo que el d'aquí, no? Jo crec que a la cuina catalana ens ha passat, és a dir, tenim els catalans i catalanes, tenim una cosa que sempre ens pensem que el de fora, és a dir, admetem molt el que ve de fora, que ja està bé, però ens hem d'estimar una mica més tot allò que tenim. Clar que sí, home. I a més, el que hem de fer és que no es deixin perdre plats que tenim tan en perill d'extinció avui en dia. Per exemple, ara, mira, i això és una cosa que nosaltres, diguem-ne, que jo crec que en tenim culpa, perquè tot i que vam voler, o que a partir dels 90 vam començar a treballar amb això que ara li diem la cuina a baixa temperatura, que està molt bé, i que és una cosa que, ostres, que la restauració i a casa ho pots fer-ho tranquil·lament, però a vegades hem perdut, per exemple, ara hi ha, entre cometes, si ho diem així, no? Hi ha molta galta de vedella als restaurants, no? Però hi ha poca vedella en bolets als restaurants. Jo encara tinc la sort de trobar-me en restaurants, i això és el que hauríem de reivindicar, anar a aquells restaurants que encara fan una cuina autèntica catalana. Anar, demanar i pagar. I pagar el que costa. El que val, el cost que té. Perquè, clar, el que no pot ser és que vulguem, avui que tenim aquestes dues senyores aquí, un pollastre rostit, com aquells de tota la vida, o pollastre, i clar, llavors diem, ui, que és car, no? O clar, és que no és el mateix. El pollastre sempre ha sigut l'animal més maltractat. Tenim un pollastre, diguem-ne, d'ús
quotidià avui en dia, que és més econòmic un quarter de pollastre que un enciam, però clar, oi que no és el mateix? Doncs el rústic no quedarà igual. Escolta'm, no tenim gaire temps, però Concepció, si tu creus com a carnissera que t'has d'incorporar a la taula, ja resoldrem el tema dels teus honoraris, no pateixis, ja trobarem alguna manera de fer-ho, però si creus... No, Concepció, vine a taula, acaba't el formatge, vine a taula, sisplau, sí, vine, mentre la Concepció ve a taula, perquè ella és carnissera de les bones, carnissera jove, però escolta'm, Pep, mentre ella s'incorpora a la taula, m'agradaria saber... La Concepció no, clar. Endavant, Concepció. Estàs a casa teu. Vinga, un fort aplaudiment per la Concepció, que se'l mereix, sí senyora. Sí. Concepció, apropa't al micròfon. Emplena-li la copa perquè veig que ja la té una miqueta buida. Sí, vas bé així? Concepció, tu apropes al micròfon, escolta'm, com a carnissera, això que deia en Pep, què en penses? Bé, que no té res que veure el pollastre de sí. pagès amb un d'aquests que es venen... Amb un broiler. Sí, barato, però que no valen res. I Molt pastós, no, a mi tampoc m'agrada. No t'agrada cuinar-lo, No m'agrada m'agrada el de pagès. Clar. A més, el pollastre, si ara el miréssiu a la borsa, a la borsa de Nova York, bueno, hauríem de parlar de la borsa de Catalunya, però té pebrots que, per exemple, ara que ja estem, diguem-ne, amb el post-Nadal, ara es valori molt més el pit de pollastre que la cuixa. El pit i desossat. Perquè, collons, tothom vol fer dieta. Clar, el pit desossat, que no hi ha pell, que no hi ha ossos, tallem a la filets, i d'allò així. Però on hi ha gust, on és? On hi ha ossos, a la cuixa. Clar. I on hi ha tendresa, on és? On hi ha greix. Alegria, aquí, Hi ha tendresa. S'acaba de fotre el tio una falca. Però... A veure, què és el més bo d'un porc? La papada, la cansalada, perquè hi ha greix. La gent fa això i d'allò i... no, jo un patè untable, sabés si és el greix que hi ha un patè untable. És pitjor.